benvinguts en aquest acte a motiu dels 625 anys d'aquesta institució. Avui us convidem d'alguna manera a fer un viatge en el temps i a traslladar-nos... no sé si, perquè no ho he fet Perdoneu, ara... Torno a començar, és molt breu. Deia que benvinguts a aquest acte a motiu dels 625 anys d'aquesta institució, que avui parlem precisament dels orígens de l'Hospital de Santa Creu. I d'alguna manera avui intentarem fer un viatge en el temps, traslladar-nos a aquesta Barcelona medieval i explicar una mica quins són els orígens, per què sorgeix aquesta institució que ha sobreviscut a moltes polèmiques, a molts canvis polítics, a moltes crisis socials, però aquí està. Vull dir que ha sobreviscut més de 600 anys. Per parlar-ne, en una època en què el tema del rigor, diguem-ne, ha perdut valor, nosaltres hem volgut que precisament ens acompanyin persones que en saben, ho han estudiat, s'han documentat i per tant parlaran amb molt rigor d'aquesta història. Tenim el Toni Conejo, que està aquí, al mig. Ell és professor d'Història de l'Art de la Universitat de Barcelona i especialista en art i arquitectura dels hospitals medievals. Coordina juntament amb Salvatore Marino el projecte de recerca Hospitalirs, dedicat a estudiar els sistemes assistencials i hospitalaris de l'edat mitjana. Ha participat en nombrosos congressos i entre les seves publicacions sobresurten les que ha signat sobre els hospitals de Lleida, Montblanc, l'Hospitalet de l'Infant i, per descomptat, a la Santa Creu de Barcelona. Finalment, és fundador i coordinador dels Abris de l'Hospital, un encontre científic nascut del 2012 i que cada any reuneix especialistes en el tema d'arreu del continent. La setmana passada, per exemple, sense anar més lluny, se'n va anar a Nàpols a celebrar-ne la 15a edició. Al meu costat tinc el Paul Bridgewater, que és professor del Departament d'Història i Arqueologia de la Universitat de Barcelona. Es va doctorar en Cultures Medievals l'any 2020 amb una tesi sobre la relació entre el govern municipal de Barcelona i l'Hospital de la Santa Creu i ha publicat diversos capítols del llibre i articles científics sobre el gran hospital barceloní. I a la punta tenim el Salvatore Marino, que és professor agregat d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona i doctor de recerca per la Universitat di Siena. Es va formar com a medievalista a Nàpols, com a arxivista i paleògraf a la Sapienza de Roma i va ser becari de l'Institut d'Estudis Catalans i d'altres institucions europees. Les seves recerques i publicacions se centren en tres temes principals: els hospitals i les confraries a l'edat mitjana, la documentació notarial medieval a la Corona d'Aragó i la història de la infància i l'aprenentatge. I finalment, a certa distància, perquè està a Xile i la podeu veure aquí a la pantalla, tenim la Ximena Illanes, que és professora associada de l'Instituto de Historia de la Pontificia Universitat Catòlica de Santiago de Xile. El 2011 es va doctorar a la Universitat de Barcelona amb una tesi sobre la infància abandonada a l'Hospital de la Santa Creu. El seu treball es va publicar el 2019 i va ser guardonat amb el Premi Ciutat de Barcelona. La seva recerca, doncs, gira sobretot al voltant de la infància baixmedieval, en particular l'àmbit de les nenes i nens abandonats. També ha treballat problemàtiques del món femení i dels afectes, així com la integració i marginació en la societat. Actualment desenvolupa un tema molt interessant, que és la recerca sobre la indumentària baixmedieval des d'una perspectiva cultural. Tenim moltes qüestions de les quals volem parlar. Intentarem abordar-les totes perquè és una història llarga, són uns orígens d'una institució molt peculiar, molt singular, molt pionera, i una mica el que intentarem explicar és en quin context neix, per què neix i una mica a qui atén. I si hi ha també una mica com atén aquestes persones i per què precisament aquestes persones. Jo tinc una primera pregunta que li faig al Pol, és que quan pensem en la fundació de l'Hospital de la Santa Creu al segle XV, clar, no estem parlant només d'un nou equipament sanitari a la Barcelona medieval, sinó també la resposta d'una necessitat que fa que això sigui possible. Quan i per què es pensen en que Barcelona precisament necessita una institució com aquesta?
Clar, estem al 1401, que és un any absolutament cabdal pel desenvolupament de Barcelona com a ciutat. No en va, la fundació de l'hospital coincideix en el temps amb la fundació de la taula de canvi, que ha estat interpretada moltes vegades com el primer banc públic fundat justament a Barcelona. Coincideix amb el temps, per pocs mesos, amb la fundació de l'Estudi de Medicina. Per tant, hi ha alguna cosa que està aquí vibrant a Barcelona. Moltes vegades, quan pensem en la imaginació, en els imaginaris sobre la Catalunya baix medieval, la Catalunya dels segles XIV i XV, pensem en la crisi, pensem en les pestes, pensem en la Guerra Civil. I això és cert, però en el cas de Barcelona potser no tant. La Barcelona de principis del segle XV és una ciutat dinàmica, és una ciutat que està desenvolupant-se políticament. El Consell de Cent, el govern municipal, ha estat adquirint cada cop més el que avui en diríem competències, capacitat d'actuar sobre la vida pública. I alhora la ciutat desenvolupa grans obres públiques que atreuen població, atreuen migració. Per tant, aquí tenim dos elements. Per una banda, un canvi en el paisatge de la necessitat, el paisatge de la pobresa. Barcelona cada cop té més migració rural, per exemple. Però l'impacte de la pesta negra, per descomptat. Però alhora, i crec que sobretot, el que tenim és un empoderament de la ciutat. La ciutat i el seu govern municipal, però també, com parlarem d'aquí poc, el seu govern eclesiàstic, el bisbe, el capítol, tenen ja dècades d'experiència de govern i, com qualsevol administració avui, volen justificar, volen desenvolupar el seu poder, la seva autoritat, també pel que fa a l'assistència i pel que fa a la salubritat. I en aquest sentit, fundar un gran hospital és cabdal. Actuar de forma decidida sobre aquests petits hospitals que existien amb antelació a la ciutat, concentrar-los i fer-ne un de nou, manifesta aquest múscul social, aquesta energia política, econòmica, que té la Barcelona de 1401. Qui el fa possible? Perquè, clar, és un tema també d'aliances, no? Una sola institució és molt difícil que impulsi una obra d'aquestes característiques i d'aquesta envergadura. Per tant, una mica, qui és l'interessat, com es gesten aquestes aliances i, d'altra banda, quin interès hi ha? És només també assistencial, és a dir, d'atendre a la gent més vulnerable, o també hi ha una intenció de controlar aquesta pobresa o aquestes persones, diguem-ne, que estan fora una mica del sistema, que són potser persones que viuen dins una marginalitat? Bé, des del punt de vista dels actors principals, aquí tenim dos grans braços, dos pilars. Per una banda, ja ho hem dit abans, el govern municipal. El govern municipal, tots ho sabem, es funda a mitjans del segle XIII, en època de Jaume I. Al principi com un espai consultiu amb uns ciutadans de Barcelona que han d'ajudar el monarca, que té, en principi, tota l'autoritat sobre la ciutat. Però al llarg dels segles XIV i sobretot XV veiem com aquest govern municipal, a través de la negociació amb el monarca, adquireix cada cop més poder, cada cop més competències, cada cop, com deia abans, més capacitat d'intervenir sobre la vida pública. No en va, és en el segle XIV quan veiem les primeres iniciatives del govern controlant hospitals, el govern regulant el món de la pobresa, el món de l'assistència, el món de la marginalitat en aquesta Barcelona que està creixent en realitat. Per tant, aquí tenim un govern municipal que vol fer-se palès, vol fer que el seu pes es senti sobre Barcelona. I per l'altra banda tenim el capítol catedralici i el bisbe. El bisbe ha estat, des de la tardoantiguitat, des de les arrels més profundes del cristianisme institucionalitzat, el pare dels pobres, pater pauperum. És un dels epítets, és una de les formes de definir el bisbe, ja en el món tardoromà. Per tant, el bisbe sempre ha tingut alguna cosa a dir pel que fa a la pobresa. I els primers hospitals que sorgeixen a Barcelona a l'alta edat mitjana estan vinculats, de fet, a la canònica, estan vinculats als canonges de la catedral. Per tant, al segle XV, la catedral i la canònica ja tenen centenars d'anys d'experiència en organitzar hospitals, en fundar-los, en gestionar-los. I per tant, no és baladí, no és gratuït que vagin apropant-se a aquestes dues grans institucions, vagin acordant, vagin trobant-se. Segurament, i això potser ho podem discutir, segurament, pel que veig jo en els documents, amb més empenta del municipi, que el municipi es creu ell mateix com el principal responsable de tot el que passa a Barcelona, en realitat, i també pel que fa als seus hospitals. Però el capítol hi col·labora també. El capítol és un actor
que hi és de forma decidida. I com potser el Toni ens podrà dir després, no només el capítol de la ciutat, també el rei i el papat. Toni, no sé si ens vols explicar i també una mica si és fàcil posar-se d'acord, perquè són institucions potser que no sé si tenen tots diguem-ne, el mateix programa, els mateixos objectius, el consens és fàcil o no és fàcil en aquell moment? Se sent? No, diria que no, però el que toca... Seu aquí, si vols. Seu, canviem el lloc. Bueno, si no, parlo des d'aquest. Sí, perfecte. Mira, si podeu posar un moment el... Ara sí. Si podeu posar el PowerPoint i així, doncs, mostraré això. En relació amb el que comentava el Pol, hi ha dos aspectes que penso que és important posar de relleu només començar aquesta taula rodona. Quan parlem d'hospital, no pensem en la Vall d'Hebron, ni en Bellvitge, ni en el Sant Pau que tenim aquí a tocar. Quan parlem d'un hospital en termes històrics hem de pensar, com molt bé ha dit el Pol, en un espai d'assistència a gent vulnerable, a gent pobra. És a dir, no era un espai pensat stricto sensu per anar-se a curar, per anar-se a guarir si un tenia un problema. Per tant, són òrgans que realment acompleixen una funció social de primeríssim ordre per tal de poder controlar aquests col·lectius vulnerables i marginats que hi havia per la ciutat. I el segon aspecte important és també remarcar per què estem aquí. Perquè estem aquí avui, perquè al cap i a la fi divendres, que serà 17 d'abril, se celebrarà el 625 aniversari de la fundació de l'Hospital de Sant Pau. Sí, de la fundació de l'Hospital de Sant Pau. Tirem enrere, vindríem aquest, el recinte modernista, i si tirem més enrere ens n'anem al medieval, que seria l'Hospital de la Santa Creu. Efectivament, per a la seva fundació, en resposta a la pregunta que em feia la Sílvia, hi participen diversos actors i aquests actors queden perfectament reflectits en els 4 mosaics que teniu aquí projectats. 4 mosaics que quan sortiu els podeu anar a veure, perquè decoren la façana principal del pavelló d'administració d'aquest edifici. És un projecte que el que fa és, de manera per remarcar el prestigi i la importància de la fundació d'aquest edifici en època medieval, recordar precisament els actors que hi van participar aquell 17 d'abril del 1401, del qual ens celebrem el 625 aniversari. Què és el que veiem avui dia quan s'inaugura un pavelló, un CAP o el que sigui en qualsevol poble? L'alcalde, el president de la Generalitat o el que sigui que volen sortir a la foto. Qui va sortir a la foto aquell dia? Els tenen aquí indicats. El rei hi va participar d'una manera activa. La reina, el fill del rei i la reina hi havia de ser, que es deia Martí, el rei era Martí l'Humà, la reina era Maria de Luna. Qui més hi havia de participar? El fill del matrimoni, Martí el jove, però estava a Sicília, no va poder venir, per tant va delegar en un amic seu que era Jaume de Prades. I la quarta pedra, perquè es van col·locar 4 pedres, la van col·locar a l'uníson, va agafar les paraules del Pol, aquesta unió i aquesta simbiosi entre govern municipal i església, el bisbe i els consellers van col·locar les 4 pedres. Per tant, aquesta és la foto que sortiria al diari Ara, de l'any 1401, que hauria sortit a Twitter, però com que no hi havia, les cròniques de l'època es van emparar. Per tant, des del punt de vista simbòlic i visual, tots els actors que van participar en la fundació i en la creació d'aquesta institució van voler deixar la seva petjada. No se sent, El que comentava abans, va ser fàcil que es... Li cal escalfar una mica, crec. Vale. Som de lletres, Sí. El que comentava abans, si va ser fàcil que es posessin d'acord i no sé fins a quin punt el pes religiós marcava també el tractament dels malalts. No sé si em vols contestar tu mateix, Toni. A veure, ai, sí, Déu meu, realment. El tema religiós és absolutament fonamental. Aquest és un altre aspecte que també hem de tenir molt present. Segur que molts de vostès més d'una vegada han estat en un hospital dels d'avui dia, allitats en un llit. I què hi havia sovint en el capçal del llit? Un crucifix, una imatge de la Verge, és a dir, una imatge religiosa. Això no és quelcom que sigui exclusiu dels hospitals actuals, per molt que tinguin una funció diferent dels que estem parlant. Però quan parlem d'un hospital en l'edat mitjana o en l'edat moderna,
perquè tot el que estem parlant aquí és vàlid igualment per a l'edat moderna, per allò que diem renaixement i barroc, etc., doncs el component espiritual és absolutament fonamental. És a dir, tan important era anar en aquell centre per a poder ser atesos, per a poder ser socorreguts i, si és el cas també, per a poder ser curats si tenien algun tipus de malaltia o de ferida o el que sigui, que els metges que sí que n'hi havia als hospitals els podien atendre, però tant o més important que això estava la coerció espiritual de l'ànima. Per això aquest costum, avui dia encara vigent en molts hospitals, que hi hagi un element religiós de caràcter cristià, és un empoderament que ve des del món medieval. Per tant, la qüestió religiosa hi era present i havia de ser present, i per això el bisbe, com es veu en el quart mosaic que tenen aquí al darrere, hi pren acte de manera activa en la pròpia fundació de l'hospital. De fet, aquest element religiós també està molt present en la dimensió política de l'acte. No cal que anem només al bisbe o al capítol. Els consellers de Barcelona, el govern municipal, quan s'entenen a ells mateixos, quan pensen quina és la nostra responsabilitat política primera, és la d'aconseguir la salvació comunitària de tots els barcelonins. I, per tant, en aquest sentit, la fundació de l'hospital no només serveix espiritualment als malalts que hi recauen, també és un acte de redempció comunitària. Que Barcelona tingui un gran hospital on els donants hi podran fer ofrenes, on aquestes ofrenes, aquesta caritat, anirà cap a una bona fi, no serà una caritat malversada en un petit hospital mal gestionat, sinó que anirà a un gran hospital gestionat pel capítol, gestionat pel municipi. L'orgull de Barcelona és també importantíssim i ha de ser l'arrel d'entendre aquesta actuació conjunta també de municipi i capítol, que efectivament s'entenen molt ràpid. Això el Toni ho ha estudiat molt bé, però estem parlant de mesos. Sí, potser jo afegiré una cosa que deia abans el Toni. Efectivament, ara, si anem fins i tot a un aeroport, com ho vaig veure el diumenge, tenim una capella. Evidentment, a un hospital sí que no deixa de ser una institució religiosa. La diferència on la tenim? En l'administració, en la ingerència de la diòcesi, del bisbe, de la institució eclesiàstica, en el moment de l'administració de l'hospital. En el cas de Barcelona va funcionar perfectament i va funcionar des del primer moment, des de 1401, i en canvi, si mirem fora de Catalunya, per exemple, a Milà hi havia conflictes i altres ciutats, per exemple, al nord d'Itàlia, hi havia conflictes entre les autoritats eclesiàstiques i l'autoritat municipal, i a altres ciutats, per exemple, com a Siena o a Nàpols, en canvi, el procés de municipalització potser que va funcionar una miqueta abans, però en el cas de Barcelona cal evidenciar que des del primer moment va funcionar aquesta simbiosi, aquesta administració consensuada entre les autoritats principals, l'eclesiàstica i la municipal. Suposo que també perquè compartien interessos comuns. Una altra cosa és que precisament es va decidir ubicar l'hospital al Raval. No sé si em podríeu explicar per què justament al Raval, que continua sent un lloc també on conviuen diferents cultures i a vegades també un espai de marginalitat. El motiu pel qual es tria el Raval respon a diverses raons, no hi ha només una. Aquesta és una planta, la que tenen aquí projectada a la Barcelona medieval, a l'entorn del 1400, on es pot veure perfectament que en aquell moment la part més desenvolupada urbanísticament de la ciutat és la que queda a la dreta de la Rambla. Crec que tothom podrà veure perfectament quina és l'alineació perfecta de la Rambla. Allà on hi ha més cases es queda a la dreta, per tant aquesta línia que traça pel mig aquesta planta, per on hi havia una muralla, és on està l'actual Rambla. En canvi, la part de l'esquerra era el Raval, que com podem veure, apenas estava urbanitzada. De fet, la zona més urbanitzada era la que estava en la confluència, en aquest triangle que unia els carrers actuals del Carme i Hospital. Per què trien el Raval? Doncs per diversos motius, no els esbossaré tots, però n'hi ha dos que són especialment importants. El primer
El projecte de l'Hospital de la Santa Creu implica fer un edifici de dimensions molt notables. Fins a aquest moment Barcelona tenia diversos hospitals que estaven repartits per diversos punts de la ciutat. Ho tenen aquí. I aquests hospitals, 6, el que faran serà el 1401, com passa avui dia, jo què sé, per posar un exemple molt banal, però perquè m'entenguin, quan diverses entitats bancàries es fusionen per crear una de nova, doncs seria un procés similar, diferent però similar, doncs aquests 6 hospitals de Barcelona s'uneixen per crear un de sol i s'havia de construir un nou edifici, un edifici de dimensions molt notables, on hi havia un solar suficientment gran. Un solar que, a més, quedava molt a prop d'un carrer, que era l'actual carrer Hospital, que era una de les principals vies de la ciutat. Per la qual cosa, qualsevol persona que entrava a Barcelona des del portal de Sant Antoni, on avui dia està el Mercat de Sant Antoni, feia tot el recorregut, passava per davant de l'hospital, si volia aturar, podia fer una almoina, és a dir, és un element de reclamar. Per tant, hi ha una qüestió de territori i després hi ha també un altre element, i és que just al costat d'on està l'Hospital de la Santa Creu hi havia un dels hospitals que va quedar fusionat, l'anomenat Hospital d'en Colom, i que inicialment és el que va assumir, diguem-ne, la tasca d'espai centralitzat de la nova institució. I encara una última, que també podem tenir en compte, és un conjunt que queda dintre, però separat del nucli històric de la ciutat, del centre de la ciutat. No ens oblidem que són edificis on hi ha col·lectius vulnerables, on hi ha col·lectius marginals, per la qual cosa aquesta idea de control social també tindria un referent important. En relació a això que comentava el Toni, tenim el cas fantàstic de Eiximenis, de Francesc Eiximenis, que és el gran intel·lectual de la vida pública urbana a la Catalunya baixmedieval. I escriu un tractat aconsellant els regidors de València sobre com han de governar. I els recomana específicament que hospitals, taforeries, és a dir, lloc on es practica el joc, prostíbuls, estiguin tots al marge de la ciutat. I aquesta dinàmica de dins però fora, que comentava el Toni, és clau. Estàs al Raval. Què hi ha al costat de l'hospital? Doncs hi ha les egipcíaques, per exemple. És aquest centre on es reclouen les prostitutes que actuen a la ciutat durant els dies especialment solemnes. Dins, o adultes també, efectivament, sí. Per tant, dins, però fora. Què hi ha a l'actual plaça del Pedró? A les restes i encara la capella del primer llatzeret de Barcelona, de l'Hospital de Llebrosos, perdó. Dins, però fora. I l'hospital actua en aquesta línia. És que, de fet, l'hospital és un espai ambigu. Per una banda, connotat. Morir a l'hospital és una font d'infàmia. Vinculat, com deia bé el Toni, al contagi, a la malaltia, però alhora en l'orgull. L'hospital, si hi heu estat, si hi aneu, és una institució volgudament espectacular, enorme, un conjunt gòtic de primeríssim ordre, que es fa volgudament vell. Per tant, hi ha aquesta dinàmica, aquesta tensió, fora però dins, rebutjat però inclòs, integrat dintre les grans cerimònies públiques, però alhora a la perifèria de la ciutat. Esteu parlant de població vulnerable. Clar, avui podem entendre que és vulnerable, en aquell moment potser incloïa també altres col·lectius. Quan parlem de persones vulnerables, i no sé si el Salvatore i la Ximena ens poden respondre, de qui estem parlant? Perquè recordo que fa poc també, això ja estem parlant del segle XX, però aquí a l'arxiu hi havia informació sobre malalts psiquiàtrics que estaven en la institució i eren també vulnerables, malgrat que alguns provenien de famílies amb diners o de gent molt gran que les famílies no se'n volien fer càrrec. Per tant, en aquell moment, de quins col·lectius estem parlant i si aquest hospital només atenia persones vulnerables o estava obert a tothom? És un gran hospital, com deien fa poc el Pol i el Toni, un gran hospital que havia d'acollir a tothom. Si llegim les ordinacions de l'hospital del 1417, ahir ja tenim una idea del que es proposava a l'hospital, perquè a vegades una cosa són les ordinacions, una cosa són les lleis i una altra cosa és l'aplicació, però com podem saber si efectivament l'hospital acollia a diferents tipologies, categories de pobres, de persones vulnerables? Ho podem saber mitjançant, per exemple, els llibres de malalts o els llibres d'espòsits, dels que us parlarà d'aquí a poc la Jimena Llanes. Discapacitats també.
que és una categoria de la que, sobretot últimament, ens estem ocupant, perquè la pregunta és, doncs, hi ha discapacitat o la discapacitat? Discapacitat intel·lectual, per exemple, la discapacitat sensorial i la discapacitat física. És a dir, la discapacitat causa una incompatibilitat amb el món del treball i llavors hi ha d'haver una institució que s'ocupi d'aquestes persones. En general parlem de pobres, però parlem també d'infants abandonats i en aquest sentit l'arxiu de l'Hospital de la Santa Creu Sant Pau conserva una documentació rica, una documentació abundant, encara que no serial, del segle XV. Jo, si canviem la diapositiva, mirem, per exemple, us volia parlar d'aquesta font, tot i que la Jimena ens dirà alguna cosa més sobre la informació continguda en aquesta documentació. Estem parlant del llibre de malalts. L'Hospital de Santa Creu, l'arxiu de l'Hospital de Santa Creu és un dels pocs arxius que conserva pel segle XV, pel segle XVI a vegades parlem dels modernistes que tenen moltes fonts i no les estudien. No sé si aquí hi ha algun modernista, però bé, els medievalistes, les fonts que tenim les aprofitem. I, de fet, la Jimena va fer un estudi detallat sobre els malalts, sobre els ingressos dels malalts a la Santa Creu. Aquí veieu dades sobre el nombre de malalts i també la informació que proporciona, que ens dona aquesta documentació sobre la identitat dels malalts. No sé si Jimena... Sí, ¿se escucha? Sí, perfectamente. Sí, muchas gracias. Bueno, destacando también lo que mencionaba Salvatore de la riqueza documental que hay, uno puede conocer esta pobreza urbana, conocer también a lo largo del siglo XV cómo hay un mayor ingreso muy notorio de hombres en comparación con mujeres, es decir, hay patrones de supervivencia distintas entre mujeres y hombres. Por otro lado, también cuando hablamos de esta pobreza urbana vamos conociéndola un poquito, cómo el ingreso, de qué tipo de enfermos estamos hablando. Hay un aumento de enfermos en cambios de estaciones del año, muchas veces se observa rebrotes de la peste, contagios, por ejemplo, cuando llegan las galeras. Es interesante también observar que tenemos, porque se menciona el origen, que tenemos una población también inmigrante de distintas regiones, aledañas de Barcelona, pero también más lejanas, y también es muy interesante observar esta pobreza urbana que es muy diversa en sí misma. Es decir, se habla de ciertos males, de contagio, no se describe mayormente las enfermedades ni el tratamiento, pero nos habla también de un grupo donde hay un porcentaje importante de inmigrantes que no tienen casas. Muchas veces se menciona donde tienen sus objetos, sus cosas, en hostales, en tabernas. También se mencionan los oficios, no sé si se puede mostrar, que realmente es una variedad infinita. Entonces estamos hablando de una pobreza muchas veces laboriosa, dinámica, que está vulnerable frente a altos y bajos económicos, que es muy distinto, por ejemplo, a la sección de expósito, y que es muy interesante porque uno puede delinear, ¿no es cierto?, personas que muchas veces trabajan por un día, por varios días, etcétera, pero que no tienen un trabajo estable dentro de la ciudad. Entonces, una pobreza laboriosa que uno podría definir. Y yo creo que una de las cosas que pesa en este caso para los enfermos, ¿no es cierto?, que ingresan al hospital, es que muchos de ellos no tienen redes suficientes para apoyarse, para acogerse. El hospital funciona como un refugio y eso es súper importante. Y el hospital también funciona, nos refleja a la sociedad de la época, nos da el tono de la època en el espacio urbano. Sí, només afegir una cosa, que parlem també, quan parlem de malalts, no només malalts pobres, com deia la Jimena, sinó que també mercaders.
mercaders que es trobaven a Barcelona i llavors que anaven a l'hospital perquè es trobaven malalts, o artesans també. Els nobles tenien diners per poder-se pagar sense dubte un metge i una assistència particular. Del que heu explicat em sorgeixen dues preguntes. D'una, Ximena, tu comentaves que hi havia més homes que dones, això una mica què respon? I si hi havia algun patró de tipus de feina que feien, és a dir, a què es dedicaven o és molt divers? Es realmente muy diverso. No sé si está la presentación para mostrar los distintos tipos de oficio. No, la siguiente creo, porque eso nos muestra los orígenes de muchos enfermos, pero ahí podemos ver una diversidad muy amplia de oficios. Si bien hay un porcentaje importante que no tiene información, como dice Salvatore, encontramos desde el ámbito de la metalurgia, de la industria textil, desde el mundo del mar, de la carpintería, etcétera. O sea, realmente es muy interesante esa diversidad de oficios que uno puede encontrar. Ahora, ¿por qué no hay un porcentaje tan inferior de mujeres? No tenemos respuesta, pero probablemente existieron otras formas de subsistencia, de redes, que es muy interesante. Si bien no tenemos respuesta, hay estudiosas como Sharon Farman que nos habla para el caso francés de esta forma de estrategias de subsistencia de las mujeres que se acompañaban, vecinas, etc. Entonces, podríamos pensar en esa posibilidad, pero es realmente muy amplia la diversidad de enfermos, de dónde provienen. Algunos, claro, son mendigos, pero también hay muchas personas que ejercen oficios muy diversos. Una altra pregunta que em sorgeix de tot això que esteu explicant és què es feia amb els malalts crònics? És a dir, s'atenien aquests malalts fins que es morien? Ho dic perquè també fa relativament poc, durant les obres de construcció d'un pàrquing, allà al Raval, en una excavació arqueològica, es van trobar les restes de moltes persones que havien mort precisament en aquest hospital. No sé com es gestionava això, és a dir, com es gestionava la gent amb malalties cròniques, és a dir, que no tenien salvació, i després què es feia quan no podien pagar-se un enterrament o no hi havia ningú que es fes càrrec d'aquest enterrament? Són dues coses en relació a la teva pregunta. La primera és que a la llum de la documentació que ha presentat el Salvatore, que és aquesta sèrie de registre d'entrades de malalts, podem arribar no només a precisar tot el que ens han explicat, sinó fins i tot en molts casos el període en què sojornen a l'hospital. Perquè si entren malalts i es guareixen, com ens passa a nosaltres, ens donen l'alta i cap a casa i funcionant. I si no era el cas, doncs si mories, el mateix llibre t'ho anotava mitjançant una marca en un marge amb una creu i fins i tot la data de la defunció. Clar, hi ha una cosa que resulta complicada d'analitzar des de la perspectiva del segle XXI cap al passat, que és el que entenem per malalties cròniques. Lògicament, al món medieval tothom devia tenir una malaltia crònica d'una manera o una altra. Per tant, aquesta idea que fos un espai en el que podien estar 6 anys, no. És a dir, sempre són períodes que poden ser llargs, de 2 o 3 mesos en alguns casos, però normalment no acostumen a anar més enllà. Pel que fa a l'altra cosa que comentaves, que és tota aquesta sèrie d'esquelets que s'han trobat, és a dir, si passeu pel carrer del Carme a tocar el que és la plaça dels Jardins de Doctor Fleming, està tot aixecat, perquè en el transcurs d'unes obres per habilitar la plaça van començar a sortir una quantitat ingent d'esquelets. Són esquelets de gent que va morir. Jo diria que quan el diari Ara va publicar la notícia, crec que s'havien trobat 17 o 18 morts, si no em falla la memòria, que ara farà un any que va sortir la notícia. Ja n'han aparegut al voltant de 300 o 400, perquè ens fem una idea. Perquè veieu, el que era notícia, doncs ara és mega notícia. És un jaciment extraordinari, jo tinc l'oportunitat de veure-ho, perquè són morts tots a partir del segle XVIII, estem parlant de cronologies més posteriors, estan la majoria enterrats pràcticament tipus fosa comuna
no exactament com a fossa comuna, però per aprofitar l'espai, un mort, un altre sobre, un altre sobre, un altre sobre, es posaven en una caixa de fusta, amb el pas del temps que ha passat, que la fusta es podreix i per tant tots els morts els han trobat apalmassats, per dir-ho d'una forma, però generalment estaven així. I molts eren difunts que havien mort a l'hospital i just al davant tenim el Reial Col·legi de Cirurgia, on hi ha l'aula d'anatomia, i s'estan fent estudis forenses i mèdics perquè molts estan trepanats, tenen trepanacions, tenen els cranis tallats perfectament perquè es feien proves de caràcter mèdic. Per tant, en el cas concret d'això, doncs diguem-ne, és una mica diferent, però ens encaixa també en una cronologia posterior. En aquest sentit, i connectant amb el que deia el Toni, no hem d'oblidar que l'hospital és també un espai de formació de primer ordre, sobretot a mesura que el sistema universitari de Barcelona es dissol amb els tractats de nova planta, a partir de la derrota en la Guerra de Successió. Veiem com sí, la Universitat de Barcelona s'aboleix, però l'hospital continua sent aquest espai de formació de professionals de la medicina, un element molt connectat a aquestes pràctiques en el Reial Col·legi de Medicina, en aquestes institucions que utilitzen l'hospital i utilitzen la sala d'anatomia i enterren aquests morts en aquest corralet, que és el nom que rep aquest espai, que ara s'està excavant, efectivament. I volia afegir només una cosa respecte al paper educatiu de l'hospital. Sabem que, i això ho va estudiar bé el Carles Vela, que l'Hospital de Santa Creu va ser al segle XV, ja va tenir una especieria molt important i que va servir també com un espai d'aprenentatge també d'estudiants que venien de fora. Això ho estem veient mitjançant els manuals notarials ja del segle XV. Llavors, l'hospital que assumeix també aquest paper important. Quan parlem del welfare state, de l'estat de benestar, pensem en l'educació, la sanitat i pensions. En aquest sentit, l'hospital ja al segle XV començava, després també ho direm, respecte als nens, als infants, perquè un cop acollits els infants i després es creava aquesta xarxa de lires de les que ens parlarà la Jimena, aquests nens tornaven a l'hospital i llavors l'hospital què feia? Doncs educava, tenia aquest paper educatiu important per facilitar també el procés d'inserció social i laboral dels nens. Acabes de comentar que, clar, l'estat de benestar és un invent relativament recent, per tant, abans no hi era. La pregunta és d'on treien els recursos per mantenir aquest hospital i, enllaçat amb això, quin tipus de personal hi treballava? Si era voluntari, si no era voluntari? Dues preguntes, perquè per una banda hem d'analitzar, hem de parlar dels ingressos i per l'altra de les despeses. I per això, no sé si podem projectar algunes... Sí. Entrades. Pel segle XV ens queda només un llibre de caixa, un llibre de compte, que va estudiar el 2014 el Manuel Sánchez, va fer un estudi molt detallat i el que veieu aquí són els ingressos patrimonials, és a dir, rendes, mitjançant sobretot censals, inversions també, aquesta capacitat dels administradors, no només a Barcelona, sinó a tot arreu. Estem parlant d'administradors que sabien gestionar grans quantitats de diners. Llavors, els ingressos principals procedien de rendes, bàsicament, patrimonis, gràcies a donacions, a grans donacions reals i de nobles, i també petites donacions. Abans dèiem, aquests malalts que entren a l'hospital i es moren a l'hospital, doncs, aquests béns se'ls quedava a l'hospital. I almoines, donacions i llegats, que a vegades també generaven un problema. Això ho veurem, per exemple, a l'hora de parlar de despeses. I, evidentment, també subvencions municipals. En aquest sentit, no sé, Pol... Sí que és veritat que una de les grans diferències entre els hospitals medievals i de la primera edat moderna i els actuals són que aquests primers hospitals es conceben fonamentalment com institucions autònomes. Això vol dir que han de tenir, com deia abans en Salvatore, la seva base financera i s'han d'autofinançar. Això no vol dir, però, que com que estan supervisats, com que estan connectats amb tant el govern municipal de Barcelona com el govern eclesiàstic,
aquestes autoritats poden ajudar l'hospital en part amb subvencions. I veiem com durant el segle XV el govern destina quantitats anuals prou grans per fer això, pagar despeses de l'hospital. També és interessant perquè el govern municipal, al moment en què dona diners a l'hospital, també guanya capacitat d'intervenir sobre l'hospital. Llavors veurem quan, per exemple, l'hospital i el govern s'enfaden, el govern és molt capaç de jugar amb aquesta subvenció per tal de fer que la seva veu es senti. No sobre l'hospital, que recordem, és una institució intervinguda, sí, però jurídicament i financerament autònoma. Té el seu propi cos de regulacions. És una institució privada segons el dret civil català. I això continuarà, fins avui, de fet. Sí, i evidentment hi ha moments de crisi. Si hi ha pestilències o guerres, evidentment l'hospital necessitarà més recursos i aquí és on és important la intervenció de les autoritats de les que parlàvem abans, és a dir, tant l'autoritat sobretot municipal i reial. Pel que fa a la segona pregunta sobre el personal evidentment hi és perquè és un hospital, al segle XV, XVI, són segles d'un procés de medicalització. L'hospital és un espai on es desenvolupa la medicalització. Els metges treballen allà, estan assalariats. No sé si podem canviar la... I aquí, de fet, no, la d'abans, i aquí veiem, per exemple, entre les despeses, que en el cas de l'hospital tenim només aquest llibre de caixa que ens dona aquesta fotografia de les despeses, del funcionament financer de l'Hospital de Santa Creu, però és una fotografia que més o menys coincideix també amb altres hospitals de l'època. Llavors, el 20% més o menys, en el cas de Barcelona, en aquest sens, representava l'import de les despeses del personal. I la quota, la part més gran, eren les provisions, perquè no ens hem d'oblidar una cosa, que l'hospital també era el principal menjador, si volem, el principal menjador públic de la ciutat. A l'hospital no hi anaven només els malalts, els pobres, anaven també les persones que vivien a la ciutat i que no tenien res per menjar. Llavors anaven allà i l'hospital donava també aquest important servei. I, com deia abans, hi ha també algunes despeses que tenen a veure amb les herències o despeses legals, perquè, clar, hi havia denúncies, hi havia judicis sobre processos lligats, vinculats a herències, sobretot a les grans herències. I pel que fa al personal, si posem la següent, sí. Va, perfecte, sí. Us he posat aquí per fer-vos una idea. Nosaltres, historiadors, sobretot els medievalistes, tenim sempre aquest vincle amb el món actual. Si us fixeu, no és que canvi molt. Els salaris, aquí veieu els salaris, el 1430 al 1431, els salaris més grans se'ls posaven als governadors, als administradors de l'hospital. I després metges i cirurgians i especiers i també els notaris, els escrivans, per les raons que esmenaven d'aquí a poc, però també infermers, cuiners i forners i molta gent que representava aquest personal de la casa domèstic, però també recaptadors d'almoines i també el personal, una part del personal religiós, eclesiàstic. Doncs era una família que treballava tots els dies, però a dins d'aquest quadre no podem incloure, perquè no estava assalariat, una gran quantitat de persones que treballaven com a voluntaris, voluntàries, que són beguines o són oblates, és a dir, persones que s'oferien perquè no tenien fills i llavors en un moment de la vida, quan ja se sentien vulnerables, doncs s'oferien a l'hospital i oferien també els béns a l'hospital per treballar allà, però de manera voluntària i no com a assalariat. Llavors, d'aquesta manera ens podem fer una idea
d'aquesta família molt gran, d'aquest microcosmo que era l'hospital. Has mencionat en diversos moments el tema dels infants, els infants abandonats. Com s'atenia aquests infants i també com es gestionava, per exemple, les mares solteres, que segur que també n'hi havia. No sé si se les acollia i tenien el fill a l'hospital i després l'hospital se'n feia càrrec. Si aquests infants abandonats eren educats a l'hospital i després hi havia un seguiment quan abandonaven l'hospital. Sí, sobre això jo diria entre una primera etapa de la vida, és a dir, l'abandó, i sobre això és evidentment la Jimena que ens pot detallar, que ens pot parlar, i després de l'aprenentatge. No sé si pueden poner la diapositiva. Bueno, la sección de expósitos de niñas y niños abandonados era la sección más numerosa porque requería, la mayoría de los niños y niñas que llegaban eran lactantes. Por lo tanto, el hospital y la mujer encargada de la sección de infantes tenía que configurar una red de nodriza tanto dentro de la ciudad como fuera de la ciudad. Y es interesante porque no había un torno en la época, entonces los niños eran depositados en canastas. En canastas con sus ropas, con objetos, con cartitas, albaranes, etc. ¿Cómo uno puede observar esa vulnerabilidad? Bueno, estos niños llegan generalmente pasado la hora de más movimiento del día, son niños lactantes que requieren ser amamantados constantemente, pero sin embargo, el anonimato predomina muchísimo. Entonces sabemos, por ejemplo, muy poco sobre sus orígenes y podemos indagar a través de estos pequeños albaranes que, si bien no nos dicen los nombres de las madres, etcétera, nos habla muchas veces de las razones por qué abandonan. Yo, más que hablar de mujeres solteras, hablaría de mujeres solas, es decir, las principales razones por las que se abandona un niño o una niña es por la pobreza, que está constantemente mencionada, y por la carga de ser una mujer sola. Por ejemplo, que es viuda, que tiene otros niños que tiene que criar, entonces el tiempo del amamantamiento es muy difícil. Conocemos también hijos e hijas de esclavos. Hay una esclava, una historia muy bonita, que logra amamantar, si bien se abandona al niño, Joan de París, esta esclava, con el convenio de sus propios dueños, logra amamantar a su hijo hasta el destete. También hay muy pocas mujeres que tienen a su hija en el hospital, y sabemos que son folla, loca, prostituta, mendiga, ¿no es cierto? Los más marginales de la población. Entonces conocemos un poco a través de estas madres anónimas que el peso recae principalmente en ellas. Entonces muchas veces son mujeres solas, a cargo de otros niños. Sin embargo, lo más interesante de todo es que, a pesar de que está esta escena del abandono, a través de los objetos que se describen en los documentos, de las señales, de las pequeñas cartitas, uno observa este dolor profundo de la separación, esta necesidad de protegerlos porque los cubren con muchas ropas, retazos de ropa, pajas, plumas, etcétera. Hay un dolor y siempre hay una esperanza de una recuperación, por decirlo, aunque la mayoría de los niños no vuelven a sus casas. Entonces, uno conoce a las madres anónimas a través de estos vestigios que van quedando. I un cop tornats a l'hospital, perquè l'hospital tenia aquesta xarxa d'adides, cap als 2 o 3 anys, els nens es quedaven a l'hospital. Però, clar, què fem? Perquè, mentrestant, continuaven entrant nens i nenes. I aquí el paper de l'hospital com a centre també educatiu. De fet, pel que estem veient, ja als anys 70-80 del segle XV, els manuals notarials que es conserven aquí i que es poden consultar també en xarxa, els nens i nenes es diuen alumnes.
Es fa referència, s'utilitza aquesta paraula. S'hauria d'estudiar també la capacitat, la possibilitat que l'hospital havia investit, per exemple, en una escola, però el que sabem ja des de a partir del 1401 és que l'hospital el que feia era preocupar-se de la inserció social i laboral dels nens. És a dir, que l'hospital no tornava a abandonar els nens. I llavors, gràcies també a una xarxa a nivell urbana i també al paper d'una dona que té nom, que és la Madonna Estàcia, la coneixem aquí com a Madonna Estàcia, com el nom català, però és Anastàcia Spatafora, és una dona noble siciliana, una condessa siciliana, que era l'encarregada de la secció dels nens. I llavors, gràcies a aquesta dona i, evidentment, també als amics de l'hospital, l'hospital que el que feia era aquests contractes d'afermaments, que es coneixen com a contractes d'afermaments, mitjançant els quals l'hospital insertava. En algun cas podem veure, tot i que no es fa referència, no s'utilitza la paraula adopció, però en alguns casos són adopcions. I tenim casos, tenim sobretot aquí a Barcelona un document extraordinari que per aquests segles de moment no l'hem trobat a altres arxius, que és la prova que l'hospital feia un seguiment dels nens que es donaven mitjançant aquests contractes d'afermaments. És el memorial dels infants, tot i que no està aquí, està a la biblioteca, és una part de la documentació que s'ha quedat allà, és a dir, que s'ha quedat a l'Hospital de Santa Creu, memorial dels infants eixits de l'hospital, i és curiós aquest document perquè en aquest document en tenim dos, un memorial del 1401 o 1447 i un altre del segle XVI. Doncs l'hospital enviava inspectors, feia inspeccions a les cases on vivien aquests nens i nenes. I llavors feia un informe breu que després es transcrivia a aquest memorial i mitjançant aquest document podem conèixer l'estat, si està en vida, si està mort, i aquí al gràfic, aquest formatget, doncs veieu que les integracions acostumaven a ser positives. Evidentment, tenim integracions negatives, nens que es van morir, nens que van fugir també de la casa on vivien, i altres, evidentment, sense informació. Posem només un cas perquè ens agraden els finals feliços. El cas, per exemple, del nen Bernadó, que és un cas d'una integració molt positiva, perquè aquest Bernadó, que se'n va anar amb un mestre a l'escola, va anar a viure amb un mestre a l'escola, el Jordi Miquel, que era mestre de l'escola major, i que el tractaven molt bé. Un dia el document és: pot ésser bo que el mestre té a casa i lo té així com si fos son fill, que és una prova d'una integració positiva. ¿Puedo agregar algo? Claro. Sí, que es muy interesante también esta preocupación en una primera etapa de la vida de las niñas y niños para que sobrevivan en la etapa de la lactancia, y la segunda para que se integren. ¿Y cómo se observa esa integración? Hay una diferenciación entre niñas y niñas, es decir, las niñas que logren conseguir a través de su servicio o trabajo reunir parte de su dote para casarse. En cambio, la señal de integración más clara en los niños es cuando aprende un oficio y lo ejerce, pero como dice Salvatore, lo que más nos constata esa integración es cuando se menciona que una niña o niño parece que fuera la hija de un gentilhombre, que nadie sabe que es del hospital, que nadie tiene idea que es del hospital, que es muy graciosa, que cualquiera quisiera casarse con ella. Todos esos elementos afectivos también aparecen cuando se integran estos niños y niñas. Clar, llàstima que no tinguem molt de temps perquè seria fascinant conèixer moltes més històries personals com la que has explicat del Bernardó, perquè això també et dona un perfil humà i t'ajuda a entendre millor i empatitzar amb aquestes històries. Tornant a les pedres, que són potser
més fredes, diguem-ne. Una mica quan es construeix aquest hospital al Raval, hi ha una càrrega simbòlica o és un tema d'eficiència? És a dir, es pensa en els malalts? En què es pensa quan es construeix el projecte arquitectònic, Toni? Des d'un punt de vista arquitectònic, l'edifici, ja ha sortit aquí en diversos moments, es planteja com un motiu d'orgull. És a dir, en una societat medieval, el tenir sota control aquests col·lectius vulnerables, els poder-los oferir una segona oportunitat, com el cas del Bernadó i de tants altres que acabem de comentar, és un motiu realment d'empatitzar. I, per tant, el conjunt, quan es construeix el Raval, i com he comentat abans, ja es planteja com un edifici de grans dimensions. Segur que si ara començo a fer una enquesta entre tots els que estan aquí a la sala, la farem en silenci, però jo ara els hi pregunto, pensin en un edifici medieval de Barcelona, només un, no cal que en pensin 3 o 4, amb un n'hi ha prou. Aixequin la mà els que han pensat en un edifici que no sigui una església. Una mà. Apareix 2, bueno, alguna més. Segur que molts hauran pensat ja a l'hospital perquè estan mediatitzats. Però d'entrada, quan parlem d'arquitectura, ens venen les esglésies i els edificis civils. I Barcelona té edificis civils magnífics. El Prado de la Generalitat, la Casa de la Ciutat. Quin és l'edifici civil més gran que hi ha a Barcelona? Doncs segurament les Reials Drassanes. Però si agafem tota la superfície, el complex de l'Hospital de la Santa Creu, tenim present, si pots posar un moment el PowerPoint, si us plau, si tenim en compte aquesta planta, on evidentment no em posaré a comentar tots els colors que hi ha aquí, però l'única cosa que volen reflectir aquesta paleta cromàtica és que l'edifici es va construir al llarg d'un dilatat període de temps. Es funda el 1401. És un edifici medieval i gòtic en tots els seus sentits? No. Només la part blava de la dreta és la que és plenament gòtica, la que està en aquesta fotografia amb un color vermell. Tota la resta es construeix en èpoques posteriors, a partir del segle XVI, en el segle XVII, en el segle XVIII, en el segle XIX. Quan a mi un estudiant em pregunta de quin any és l'Hospital de la Santa Creu, em venen ganes de fer-li un calbot. No de quin any, de quins segles. Per tant, la dimensió que agafa, realment des del punt de vista simbòlic, el que fa és una construcció d'aquestes dimensions que abraça tota una illa de cases enorme dintre del Raval, és també simbolitzar i transforma el propi paisatge. Per tant, no és només una construcció perquè sí, sinó que a través de l'arquitectura es vol reflectir aquest orgull cívic, aquest orgull d'identitat cívica i urbana que implica tenir un edifici d'aquestes característiques. Jo moltes vegades ho he dit, l'hospital no deixa de ser moltes vegades una mena de baròmetre que serveix també per atemperar quin és el grau i la temperatura des del punt de vista del bon govern d'una ciutat. També entenc que és un tema de solidaritat, de mostrar que té cura dels més vulnerables, no? Sí, és exactament, és a dir, si tu el que fas és un edifici diguem-ne que aparentment té un aspecte no molt positiu, doncs ho estàs plantejant d'una manera diferent. Faré de manera molt breu, però quan fa molts anys vaig fer la meva tesi doctoral que vaig dedicar a l'arquitectura dels hospitals a l'edat mitjana a Catalunya, una de les primeres coses que em deien, estic parlant de fa molts anys, em miraven i em deien, i per què no estudies una església? I no els hospitals que són pobres, que són per a gent pobra, que són edificis sense sentit, sense particularitats arquitectòniques, que vagin a passejar a l'Hospital de la Santa Creu, hi ha molts altres que hi ha a Europa. Per tant, fins a un determinat punt hi havia com una visió estigmatitzada, negativa també dels hospitals arquitectònicament parlant, pel tipus de col·lectius que plegaven, però en realitat és tot el contrari, perquè es vol treure aquest orgull en relació a les funcions que es desenvolupaven. De fet, aquesta gent que miri també la documentació econòmica també de l'hospital. Aquí estem parlant de les institucions més riques a nivell urbà. Ja hem d'anar acabant, però em queden 2 preguntes. Una és en quin moment Barcelona decideix que el model del Raval ja no és suficient i per què es decideix que s'ha de tancar i fer un nou edifici, que ja estem, entenc, molts segles després.
és lògic. Acabo de dir que l'Hospital de la Santa Creu no es construeix en el segle XV, sinó al llarg d'un període de temps molt llarg. El projecte inicial és un projecte, diguem-ne, ben pensat, és un projecte que respon a les necessitats d'aquest moment, 17 d'abril del 1401, el que ens ha plantejat al principi el Pol. Després es van fent ampliacions per tal de donar resposta a cada moment, que són diferents, i clar, aquí hi ha un moment clau a nivell mundial, podríem dir, en tots els sentits, que és a partir sobretot ja del segle XIX, que és quan entra la clínica, quan entra ja una dimensió nova des del punt de vista de la medicina, en el que els hospitals passen de ser uns edificis preferentment pensats per a pobres malalts, per a ser pensats per a malalts pobres, això passa sobretot a partir, el matís és important, de pobres malalts passem a un hospital de malalts pobres, això es produirà a partir del segle XVIII, i a partir del segle XIX ja esdevé gairebé un edifici universal en el qual ja anem qualsevol ciutadà que no es troba bé. Què passa? Que a partir de finals del segle XIX aquí hi ha unes dificultats importants. Per exemple, cap al 1842, ara no recordo exactament la data, fins i tot s'arriba a fer un informe de l'Hospital de la Santa Creu, realitzat per, és l'informe històrico-sanitari o higiènico-sanitari, no recordo exactament del nom, signat per diversos metges d'aquell moment de Barcelona, i fan una radiografia que fa esfereir de l'Hospital de la Santa Creu. Tu abans parlaves, per exemple, dels dements, i el manicomi, diguem-ne, de la Santa Creu de Barcelona és una construcció que es farà a partir de finals del segle XIX. Entre altres coses, perquè fruit d'aquest informe que van a passejar per l'hospital, diuen és que anem pels carrers i sentim els bojos cridades del carrer. Sentim el ciroll de les cadenes perquè estan lligats, això és el que diu un informe mèdic de mitjan del XIX, que estan lligats a les gàbies i per tant els sentim xisclar, etc. Tot això realment genera un nou pensament, una nova necessitat, quelcom que no és només exclusiu de Barcelona sinó a nivell europeu, i és quan es decideix fer el canvi. És quan s'encarrega el gran projecte de Domènech i Montaner, del qual aquí el Miquel Terreu en sap molt més que no pas els que estem aquí asseguts, i per tant es decideix construir un edifici, no un edifici, un complex, en aquell moment molt modern, a partir de pavellons isolats, que realment el que fa és adaptar-se a les necessitats mèdiques i clíniques ja en aquest cas ja de les albors del segle XX. I ja per concloure, una pregunta oberta a tots. D'alguna manera, quan parlem de l'herència d'aquest hospital, què creieu que ha perdurat fins ara? I si d'alguna manera la seva història recorda prou o ha quedat eclipsada una mica pel nou hospital, que clar, és espectacular a nivell també arquitectònic? Sí, el conjunt modernista és potser una història d'èxit i està ben integrat en els imaginaris barcelonins sobre la seva pròpia ciutat, però, per desgràcia, la gran fàbrica medieval i moderna, bueno, més que moderna, ens deia el Toni, queda una mica als marges. Nosaltres som professors de la Facultat de Geografia i Història, que està literalment a 2 minuts de l'hospital. Quants dels nostres alumnes coneixen que allà hi havia el gran hospital medieval barceloní? Jo diria que una immensa, o sigui, una gran minoria. Realment, l'hospital no està integrat dintre dels circuits turístics, no està integrat dintre de les concepcions patrimonials. De fet, és un espai, avui, i m'agradaria queixar-me una mica, abandonadíssim. Hi vas i no hi ha ni un rètol informatiu, no hi ha res, no hi ha cap esforç per contextualitzar l'espai. De fet, el que hi ha és un espai extraordinàriament hostil. Fa 2 setmanes hi vaig anar amb els meus alumnes justament i no puc explicar el que vaig veure aquí, no puc explicar aquí el que vaig veure, però hi havia des de grafitis a escultures renaixentistes, teníem una misericòrdia pobra que estava tota pintada amb uns ulls blaus, hi havia gent consumint activament droga. Vull dir que és un espai que ha quedat absolutament al marge de les dinàmiques ciutadanes. Com es pot resoldre? Això seria una altra taula. Però és una pena, perquè no ho faríem amb el nostre patrimoni gòtic eclesiàstic, crec. No permetríem que la gent... Bueno, potser sí. No permetríem que la gent... S'han fet coses. S'han fet coses. Però no permetríem que la gent orinés a la façana de Santa Maria del Mar. O sí, però bueno... I ho fem, tot és possible. Però amb l'hospital sí que el tenim al marge. Potser perquè no ha quedat integrat dintre dels projectes de renovació del Raval. Potser perquè justament això no està integrat dintre els circuits turístics, per fortuna o per desgràcia. Però és un espai que està totalment marginalitzat i que ha perdut aquesta font d'orgull que sí que tenia
en el món medieval o modern? Bueno, yo le voy a llevar la contraria, perquè en parlem a vegades d'aquest tema. Per una banda, sí, efectivament, és mirant els fluxos turístics a Barcelona, efectivament, tot i que l'edifici està al cascantí de la ciutat i a quants? 200 metres de la Rambla, no és un d'aquests edificis turistificat. Per sort, per una banda. És veritat que és un lloc una mica abandonat, un lloc de mendigos, bueno, però allà està l'herència. Allà està, jo crec que allà també està una mica l'herència d'aquell lloc. I no només a Barcelona, si mirem fora, per exemple, i no dic a Siena, ciutats petites, perquè evidentment són ciutats, i a més l'Hospital de Siena està just davant de la catedral, però bueno, Nàpols, Palerm, i continuen sent llocs poblats per una pobresa urbana. Això no vol dir que jo vull que es quedi així. De fet, no crec que estigui totalment abandonat. No oblidem una cosa, que l'edifici és la seu de la Biblioteca Nacional de Catalunya. De la Biblioteca Nacional de Catalunya, que no és una biblioteca secundària i en aquest sentit és un espai de cultura, també d'un arxiu, de l'arxiu de la biblioteca, els fons històrics de la Biblioteca de Catalunya. Ara bé, com es podria fer? I altres biblioteques, i d'un teatre també. Vull dir que no el veig un espai totalment abandonat, al pati i al context hi ha aquella humanitat que durant segles, des del 1401, caracteritza aquell context, o potser pitjor pot ser pitjor, però sí que s'hauria de fer alguna cosa per posar en valor també l'herència cultural, humana, patrimonial, de memòria d'aquell hospital. I l'espai jo crec que n'hi ha per poder fer-ho. ¿Puedo hablar? ¿Se escucha o no? Sí, tira. Sí, no, más que hablar, es muy interesante lo que dice Paul y Salvatore en torno a esta herencia desde muchos prismas, ¿no es cierto? Herencia material, también de la población, de las calles, ¿no es cierto? La calle, etcétera. Del mundo underground, que al final también nos gusta. Sí. Pero a mí también me gustaría pensar, más que la herencia, es que la historia de este hospital y todo lo que se ha conversado hoy en día nos sirve como laboratorio para el presente. Es decir, nos ayuda a entender cómo se pensó, las autoridades, cómo pensaron una ciudad y cómo pensaron la pobreza, cómo organizaron, cómo gestionaron. Nos vuelve a lo comunitario, nos vuelve a lo humano, tan necesario para el día, lo que está sucediendo en el mundo, que está muy deshumanizado. Yo creo que todas estas historias que forman parte del Hospital de la Santa Creu nos permiten quizás mirar ese pasado para pensar más humanamente el presente y a las y los más necesitados de la población. Eso yo creo que es un ejemplo y es un laboratorio de aprendizaje también. Jo, si de cas, per acabar també aquesta roda, jo com a historiador de l'art, jo els convidaria a que vagin a passejar-hi, salvant els obstacles, que els trobaran, superant les olors, que les notaran, superant emocionalment el que vegin, que ho veuran, tal com ha explicat en Paul, però és obvi que si volem transmetre el que ha suposat l'hospital al llarg del temps i volem donar-lo a conèixer, no per massificar-lo en absolut en els circuits turístics, que Barcelona ja està prou massificada, però sí que és un dels espais, i no ho dic perquè el conegui bé, més bonics que tenim a la ciutat de Barcelona, que ni els barcelonins ens en podem gaudir. Passejar pel seu pati no és un lloc en el que convé dir a restar-hi, a estar-hi,
a seure't a llegir un llibre, a sentir simplement les olors de la tarongina, sinó que et convida a passar ràpidament. I, lògicament, aquí ha d'haver un compromís per part de totes les institucions. Vull saber el que comentava el Salvatore, que tanmateix no s'està creuat. Hi ha la Biblioteca de Catalunya, no només. Hi ha a l'ICUP, la seu de l'ICUP està allà. Ara hi ha tota una àrea que està en desús, que havia estat ocupada en el seu moment per l'Escola Massana, però allí s'ha de fer una intervenció molt important. Hi ha també una seu d'una ONG, hi ha biblioteques de caràcter municipal, de la Diputació, i després hi ha un espai, que segurament molts de vostès han anat, on encara es fan representacions teatrals. I dic encara perquè l'hospital va ser un lloc d'aquest tipus. Hem de defensar-ho, hem de lluitar-hi i, com deia, m'agrada molt el que comentava el Pol, la història del recinte modernista en el que estem aquí, i amb raó i guanyat, és una història d'èxit, perquè és un conjunt extraordinari, és patrimoni de la UNESCO, per començar. L'Hospital de la Santa Creu no hi és. Aquí on estem? Estem al Sant Pau? No. Aquí és on hi ha un evident eclipsi. Estem a l'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau. Però el que queda és Sant Pau, a l'Ampolla. És lògic i és normal, no és una crítica, no estic aprofitant aquest escenari, al contrari, és normal. Però aquest edifici, aquesta institució, que encara té continuïtat des del punt de vista mèdic, va néixer el 17 d'abril del 1401 i, per tant, la memòria d'aquesta institució està en el Raval. I jo faig aquesta reivindicació absoluta d'un conjunt que ja no només té la gent que t'acostumes a trobar, sinó que si ara s'hi van a passejar veuran que està caient a trossos en alguns aspectes, i arquitectònicament és una obra extraordinària, de primeríssim nivell, a nivell decoratiu també, perquè hi ha uns capitells, unes claus de volta precioses, i passejar dintre, vagin a llegir un dia un llibre dintre de la biblioteca. Quin millor escenari hi ha a Barcelona que la Biblioteca de Catalunya sota d'aquells arcs per poder gaudir. Allò és l'hospital que en el seu dia acollia el Bernadó i a tots els personatges i persones que realment la documentació tan rica que tenim la sort de conservar aquí, molt ben gestionada pel Miquel Terreu i per l'arxiu de la Santa Creu de Sant Pau, d'aquí del Sant Pau, o de la Biblioteca de Catalunya, que ens permet que aquí nosaltres puguem dir alguna cosa del que creiem que va passar fa uns quants segles. Molt bé, moltes gràcies. Ha estat fascinant aquest recorregut. Hem parlat de molts aspectes, ha tingut un tancament, diguem-ne, també reivindicatiu, que va bé. Jo treballo al costat de la Biblioteca de Catalunya i de l'Hospital de Santa Creu. He passat moltes vegades pel pati. Hi ha moments de tot. Vull dir, hi ha moments que és agradable. L'altre dia feien un concert de jazz, era agradable. Hi ha moments que no és tan agradable perquè és una zona on viu persones precisament que estan una mica al marge. Jo també he vist coses desagradables, però també agradables, reivindicant aquest espai on treballo ara. Com és un hospital? Es veuen coses agradables i coses no agradables? Per tancar, no sé, com deia, hem parlat de molts aspectes, no sé si algú de vostès té alguna pregunta o vol fer algun comentari, obrim el torn perquè ho puguin fer. Endavant, sisplau. El comentari és que, parlant de l'Hospital de la Santa Creu, però ja perdem, quan perdem de l'Hospital de Santa Creu, la Santa Eulàlia, perquè ja ve d'anterior, i quan s'uneixen tots aquests hospitals de Santa Eulàlia sembla que desapareix. I l'hospital va néixer, l'Hospital de la Santa Creu, unit a la Catedral de Barcelona, i Catedral de Barcelona, mal dita, Catedral de Barcelona, perquè és la Catedral de la Santa Creu i Santa Eulàlia, ubicada a Barcelona, però la catedral és la de Santa Creu i Santa Eulàlia. I així va néixer també l'hospital anterior encara al 1400. Això per una banda. Després voldria fer una pregunta. Heu parlat dels expòsits, m'ha agradat molt tot, i he après moltes coses. Però heu parlat dels expòsits una mica, no massa, i està bé, però no heu parlat de les maternitats. Per exemple, jo no voldria fer ara cap disquisició de les maternitats,
jo m'he dedicat a la maternitat tota la meva vida i per això he estat sempre interessat en això. Si mirem l'Hospital d'Alexandria 200 anys abans, o poder l'Hospital de Jerusalem, també 200 anys abans, hi havia adherides a l'Hospital de Jerusalem 7 maternitats i es parla de 15.000 parts a l'any. Quan es van unir aquí els hospitals de Barcelona, algú va pensar en això? O es van perdre totes també les maternitats i van quedar només els crios que deixaven els expòsits, que no sols eren expòsits deixats per gent que no volia els crios, també era gent benestant que els amagaven perquè els tenien d'una altra forma, els amagaven i els donaven. O sigui que els expòsits és un conjunt molt important. Podeu dir alguna cosa d'això de les maternitats, si és que hi havia algú, o algú va pensar en les maternitats de Barcelona o ningú va pensar en les maternitats? No sé si Ximena o Salvat, qui vol contestar? Jimé, no sé si... o jo, no sé, o vosaltres, No, dale. Dale. Venga. No, es que lo que entendí, que hablaba sobre si sabemos más sobre las maternidades. Sí. Bueno, lamentablemente se sabe poco porque no está la voz de las mujeres. O sea, se sabe a través de estos pequeños albaranes donde se menciona, por ejemplo, porque son muy pobres. A ver, hay niños ilegítimos y se sabe porque están muy bien vestidos. Hay una mujer que dice, por favor, póngale paños calientes a mi hija. No puedo decir mi nombre porque soy de orden y soy monja, pero la información es muy escueta. Sabemos a través de las ropas, de los trajes, muchas veces donde la mujer dice que por favor le ponga una señal, explica que no, pero son madres anónimas, son madres la mayoría pobres, son madres la mayoría solas. Y sabemos de estas, muy pocos se informa que nacieron en el hospital. Es un porcentaje muy bajo en comparación con la mayoría de los niños y niñas son dejados afuera del hospital en canastas. Entonces, es una maternidad un poco anónima, son maternidades anónimas que igual sabemos de sus sentimientos a través de estas cartas. No sé si estoy respondiendo bien a la pregunta. Si he entès bé la pregunta, si l'Hospital de Santa Creu, nosaltres som medievalistes, podem arribar fins a mitjans del segle XVI, però no era un hospital de maternitat. No. És un lloc en el que s'abandonen. Sí, no, però sí. Al voltant de 15.000 parts a l'any que estaven taxats, que sabien qui eren. En canvi, aquí jo no veig cap... Voldria veure jo aquí a l'Hospital de Sant Pau, voldria veure aquí les maternitats, no he pogut, per molts motius, però voldria veure què hi havia o què s'ha pogut constatar de tot això. Perquè altres llocs o anteriors aquí sí que hi són. Sí, bueno, insisteixo, som medievalistes i pel que fa a les dades, 15.000, depèn del segle, no sé a què es refereix, però sí, clar, que hi havia llocs. L'Escola Mèdica Salernitana, per exemple, va ser, fins des del segle XII, un lloc d'excel·lència on... Perdó? No, bueno, una de les primeres escoles mèdiques a Europa, i no només això, però abans del 1401 aquests hospitals no eren llocs, pel que sabem nosaltres, que estudiem, no eren llocs dedicats a la maternitat. És algo que es va especialitzar després. Una altra cosa són els nens abandonats, els infants abandonats. Hi ha més preguntes que potser anem, perquè si no tindrem temps. No sé si Ximena vols afegir alguna cosa, però jo aniria a altres consultes, perquè si hi ha temps... No, solamente mencionar que
en este caso, para el siglo XV, las mujeres que tuvieron a sus hijos en el hospital eran mujeres con una condición muy precaria de vida. No se tenían hijos en el hospital en el siglo XV, en el Hospital de la Santa Creu. Eso está constatado. No hay una sección de maternidad. Crec que per aquí davant hi havia més consultes. Aquí a la primera línia. Bona tarda. Dues preguntes. Una, heu destacat molt el fet fundacional, que hi va haver-hi una molt bona entesa entre els consellers municipals, o no sé si era el Consell de Cent, i l'Església, la catedral. Hi havia lideratges rellevants en aquest sentit que no heu destacat prou? Ho dic perquè comparativament amb altres ciutats, com tu deies d'Itàlia o València o Mallorca, això no va anar tan bé. Vull dir, hi ha algú a destacar? I dos, la segona pregunta és, estranya que no hi hagués un convent de monges. Vull dir, perquè els hospitals que jo conec municipals, antics, aquest mateix modernista, el convent de monges ocupa un lloc nuclear. Sí, és cert. Tenim un problema amb això de les iniciatives. Un és que tenim una documentació municipal que és molt rica i una documentació capitular que és molt pobra. Llavors, en els llibres del capítol, els llibres de les reunions del capítol catedralici, l'hospital apareix molt poc. En canvi, apareix molt en el municipal. Llavors és temptador dir que qui té l'empenta aquí és el govern municipal, són els consellers de la ciutat, que sí que és veritat que al cap i a la fi porten dècades que gestionen l'Hospital d'en Pere d'Esvilar, que gestionen diverses institucions assistencials de la ciutat. Sí que és veritat, però, que sembla que hi ha una entesa bastant fluida. El capítol, els canonges, els consellers, són tots membres d'una elit ciutadana, són cosins entre ells, es coneixen perfectament, sense que hi ha alguns moments de desavinença, hi ha moments de crisi, però sembla que al principi hi ha una entesa virtuosa. Jo diria sota empenta municipal, però en què el capítol té una actuació molt decidida. I després, del tema de les monges, és cert, sí que hi ha, per exemple, comunitats de beguines, com deia abans en Salvatore, dones que no estan reglades, que no viuen sota una regla, però que tenen un compromís espiritual amb l'hospital. No serà fins als segles XVI i XVII en què sí que veurem ja la introducció d'ordres monàstiques en l'entorn de l'hospital. Podríem parlar de les darderes, per exemple, ja en dècades més posteriors. Però és cert, al 1401 no hi ha aquest fenomen monàstic. De fet, el que hi ha és, com deia el Salvatore, una experiència bastant professionalitzada, amb gent que cobra. En relació amb la seva pregunta sobre l'entesa, el cas de Barcelona és gairebé únic en aquest sentit, a la llum de la documentació que hem pogut conservar, perquè si realment només ens atenem amb això, en 2 mesos està tot resolt. Avui dia, quan costa perquè els polítics es posin d'acord? Llavors, realment xoca, i especialment en Pol, que ha treballat molt això, ha buscat documentació abans, i no es veuen indicis clars, però no passa tot arreu, així. Per exemple, a Lleida, que viu un procés molt similar, en aquest cas per iniciativa del bisbe, no del municipi, és el 1435, quan diuen, ostres, anem a fer un nou hospital. I aquest nou hospital no es fundarà fins al 1454, és a dir, 20 anys després. Me'n vaig a València. València, el 1482, diuen, ostres, podríem fer un nou hospital i no es fundarà fins al 1512. Per tant, quan realment fas comparatives amb altres processos similars als que es viu... Palma de Mallorca no, Palma de Mallorca va anar ràpid, que em sembla que vostè l'ha mencionat ara, i va ser un procés una mica més àgil que els que acabo de comentar. Cada cas és diferent, però efectivament, en tots ells, quan el compares, el de Barcelona és tan rar que, com a mínim, fins ara la documentació no ens dona més pistes de manera concloent. Indicis, sí, clars, no. Un tema important aquí és que fusionar hospitals és en principi molt difícil, perquè aquestes institucions són, com dèiem abans, de dret privat, que moltes vegades obeeixen a un testament, obeeixen a la voluntat d'un donador que protegeix la seva fundació de la desaparició d'aquest carisma de la institució. Molts d'aquests hospitals que es fusionen el 1401 porten els noms dels seus fundadors, d'en Marcús, d'en Pere d'Esvilar, d'en Pere Vilar, i per tant, en principi, molts d'aquests fundadors i dels seus descendents legals són reacis a la fusió. En el cas de Barcelona, però, no. Hi ha un acord
virtuosíssim. Podem potser celebrar-ho, no sé. I tant. Per això estem aquí, És un també. laboratori, no? A veure si també és exemple per l'actualitat. Hi havia més preguntes també, crec, aquí, primera línia, no? Sí, aquí. Jo volia preguntar una cosa molt concreta. El Consell de Cent i el capítol de Barcelona varen tenir algun model d'hospital d'alguna altra ciutat europea en el que emmirallar-se per la construcció de l'Hospital de la Santa Creu? Es varen assessorar perquè després les ordinacions de l'Hospital de la Santa Creu sí que varen córrer per diferents municipis, a Ciutat de Mallorca, a València, a Palerm, a molts altres llocs. Els governs municipals els varen demanar perquè fessin de model, no? Però l'Hospital de la Santa Creu va tenir algun model per la seva fundació? Com diria aquell, molt bona pregunta, i la desglossaré molt breument en dues qüestions. Arquitectònicament, no. És a dir, des del punt de vista arquitectònic, l'Hospital de la Santa Creu l'única cosa que fa és seguir el mateix model constructiu que s'havia fet de manera consuetudinària la majoria d'hospitals al llarg del segle XIV, que són aquestes naus que molts de vostès hauran vist a la Biblioteca de Catalunya, amb uns arcs de grans dimensions, unes sales llargues, perquè així pots col·locar els llits al costat, com passa aquí amb els pavellons del recinte modernista, només cal que vagin a veure el pavelló de Sant Rafael, és a dir, una idea molt similar. Arquitectònicament té moltes novetats, que ara no entrarem aquí, però no hi ha cap model a seguir. Des del punt de vista administratiu, sí que va ser molt habitual al llarg de la mitjana del que comentaves, i és que circulaven informes que es feien, enviaven una persona X del lloc A al lloc B perquè emetés un informe sobre com funcionava aquell hospital. I aquests informes circulaven, i en ocasions aquests informes anaven acompanyats d'ordinacions. Mira, aquest hospital està governat d'aquesta manera i té aquest personal, etc. En el cas de Barcelona no tenim cap cas concret, però sí que hi ha una cosa que es va trobar fa uns anys i que ho vam publicar amb un col·lega, amb en Carles Vela, vam publicar un article, perquè a l'Arxiu Capitular de Barcelona es conserva un informe de l'Hospital de Siena. L'Hospital de Siena era en aquell moment un dels referents, diguem-ne, a nivell hospitalari, n'hi havia no l'únic, ni que fos el number one, però sí un dels referents importants, i es va trobar un informe a l'Arxiu Capitular de Barcelona de l'Hospital de Siena, de com funcionava, del seu personal, etc. Dissortadament és un informe que no està datat, no porta data, però a partir de l'examen paleogràfic hem conclòs, potser ens equivoquem, però hem conclòs que deu ser del voltant del 1400. Si confirmem aquesta cronologia, que és el que nosaltres proposem, és possible que aquest informe hagués arribat en el marc d'algun debat que no ha quedat reflectit en la documentació, d'aquí que ens sorprengui tant, com dèiem fa un moment, que tot fos tan ràpid, i que, per tant, hi havia un debat de dir, anem a fer un hospital, però com anem a fer-ho? Com ho fem? Perquè, a més, això també és molt important remarcar-ho. Hem passat molt de puntetes, però l'Hospital de la Santa Creu no és el fill del de la catedral, com vostè alertava. Dissortadament li he de contradir, no és el fill del de la catedral. És una institució completament nova. No té res a veure amb aquest hospital de la catedral que està documentat des de principis del segle XI. És una institució completament nova, jurídicament, funcionalment, fruit d'una fusió de diversos hospitals, entre els quals, lògicament, no estava el de la catedral. I a partir d'aquí, doncs, aquesta nova institució ha de gestionar un govern. I, efectivament, és una situació pionera, és el primer cop que es fa, i la resta d'hospitals que venen després a la Corona d'Aragó, Lleida, Palma, i fins i tot ens anem a fora, el que fan és exactament el mateix procés. Per tant, circulaven informes? Sí. Circulaven coses? Sí. A nivell arquitectònic, que nosaltres sapiguem, no. Només afegeixo una cosa, que a nivell administratiu l'Hospital de la Santa Creu efectivament va ser un model a nivell europeu, a Mediterrània, ho sabem, tenim una prova que la citem sovint,
que són els capítols de la fundació de l'Hospital Gran de Palerm, del 1431. Llavors, en aquests capítols es fa referència a alguns models, diem models perquè al document s'utilitzen aquestes paraules, famosi et caritativi ospitali, famosos, i es fa referència a Barcelona, a Siena, com deia el Toni, un dels referents, a Florència, però també a Nàpols i a Rodes, algunes ciutats que, evidentment, properes des del punt de vista polític a la ciutat de Palerm. Llavors, sí, en aquest sentit, tenim una prova que, efectivament, l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona és un model. Pot ser el primer model d'hospital de concentració. El nostre projecte, ara fem una mica de publicitat també al nostre projecte, s'ocupa de la circulació d'aquests models, d'aquests processos de reforma entre el segle XIV i XV, i en aquest sentit no hi ha cap dubte, almenys fins al moment, que l'Hospital de Santa Creu de Barcelona és el primer gran hospital de concentració. I el model de Barcelona servirà des del punt de vista administratiu a altres grans hospitals, com per exemple l'Hospital de Palerm, però també el de Milà. Jo volia fer una precisió històrica, i és que els que van tenir la iniciativa d'aquest hospital van ser els canonges, no el bisbe. I, per tant, és una tradició que fins ara els que manen són els dos canonges, sap molt bé el doctor Varel. I l'altra cosa que fixeu-vos que el qui va signar, el papa Luna és el que signa la butlla, no el bisbe, que va ser una espècie d'estratagema perquè no estaven massa fins amb el bisbe. I l'altre tema és que quan pensem en aquesta participació de l'Església, hi ha un antecedent molt important, que és els convents, les ordres religioses, que sí que eren les que tenien hospitals, molts hospitals, i van aprofitar moltes idees d'aquella època, i precisament el canonge Colom era molt ric, tenia moltes peles, i tenia un gran terreny allà. I estava mort el canonge Colom, quan els canonges van dir aquí tenim una cosa a fer. Aquesta precisió em sembla que és important perquè els que hem estat a la MIA sempre tenim els dos canonges allà. Un altre punt que a mi em sembla que també m'agrada precisar, que és com a facultat de Medicina. Els estudis de Medicina van ser dels més interessants i importants, que la medicina s'estudiava primer amb 3 cursos de farmacopea, que en deien. I aquest hospital tenia un gran botiquín, tenia una gran farmàcia amb moltes espècies i moltes herbes i moltes coses exemplars. De tal manera que molta gent venia a fer farmàcia aquí i després els que volien ser metges els hi deixaven fer 2 anys més de cirurgia i d'especialització. I és molt important que el paper de la cirurgia que es va desenvolupar aquí a aquest hospital va ser únic en el món. No a Europa, no al món. El Pere Virgili, que està a l'edifici aquest de la Reial Acadèmia. Crec que hi ha una pregunta més al darrere i, en tot cas, un parell més i anirem acabant. Sí. Un parell més, una allà al darrere, crec. Aquí. Havia aixecat la mà també. Perdona, és que amb les llums no... Allà darrere? Perdó, hi havia una mà aixecada aquí. Sí, aquí a la segona fila. No, aquí, a l'esquerra. Sí, aquí. Allà també? Sí, hola, bona tarda. Jo volia fer una pregunta arrel que estem dins del marc de la capitalitat de l'arquitectura a Barcelona i s'emmarca en principi la taula rodona aquí, i era arrel de l'últim comentari que havíeu fet sobre la situació actual de l'Hospital de la Santa Creu. No sé si creieu que és per un tema dels usos actuals i la marxa de l'escola antiga Massana o si és donat a les actuacions del Florença i companyia que
el que van fer és encara tancar més l'hospital respecte al que ja era, entenent que és un hospital que va créixer, per dir-ho d'alguna manera, portes endins. Hi havia un parcel·lari, un teixit històric existent al voltant i l'hospital va anar creixent i sortint cap a l'exterior a base de colonitzar parcel·lari que ja existia, i això arrel dels dibuixos cronològics de l'evolució que heu plantejat. Era només això. I sobre el tema de les monges, jo no en tinc gaire idea, però hi havia l'antic convent de les egipcíaques, no? El sector egipcíaques hospital, o sigui que sí que hi havia precedents. No sé si vinculats a l'hospital o no, però... Aviam, dues coses. Pel que fa efectivament a l'ocupació de l'edifici, el problema que tenim és que el parcel·lari medieval d'aquella illa de cases no la coneixem. Tenim els fogatges que et donen una idea. Jo ara estic preparant un treball, diguem-ne, una mica extens sobre el tema i m'estic fent el meu parcel·lari hipotètic, però evidentment sí que el procés constructiu, com hem vist que va ser tan llarg i tan dilatat, va poder anar avançant a mesura que efectivament, com tu has anat dient, es va anar colonitzant aquest parcel·lari. Quin és el procés d'evolució? Doncs és molt difícil. Però sí que, és a dir, és molt difícil determinar quin era el parcel·lari, però quina va ser l'evolució de les obres està claríssima. Podem tenir alguns dubtes amb algunes qüestions concretes, però la documentació és prou rica i prou específica com per poder-ho determinar. El mateix bloc que fins fa 4 dies estava a l'Escola Massana, que quan el veus és d'una aparença gòtica esclatant, en realitat és un bloc que es va construir a partir del 1740. Tot i l'aparença gòtica és una construcció del segle XVIII i aquesta està perfectament documentada. Pel que fa al convent de les egipcíaques, no exactament. El convent de les egipcíaques, li diem així, però en realitat era una presó, no era un convent de monges. Era una presó en la que hi anaven i en la que estaven recloses les adúlteres per haver comès un pecat. Sobre això hi ha un llibre molt interessant de la Sol Abejón, que parla precisament del funcionament del convent de les egipcíaques, que és una altra cosa. Posteriorment, sempre en aquell context, Hospital de la Santa Creu, carrer Egipcíaques, ja a partir del segle XVI, es construirà un espai annex que s'anomena el Monestir de les Donzelles, concepte que ja dona peu una mica a aquesta idea, on efectivament hi havia tota una sèrie de dones, algunes de procedència... És un tema sobre el qual s'ha d'aprofundir més, jo no l'he tocat, parlo gairebé sense coneixement de causa, però sí que és cert que s'ocupaven de qüestions relacionades, per exemple, amb la bugaderia, fins i tot podien fer el sector tèxtil essencialment, però és quelcom que s'ha d'aprofundir. Però el convent de les egipcíaques no era de monges, sinó que era en realitat una autèntica presó per a dones adultes. Més que presó, un institut reeducatiu pagat per adúlteres, no prostitutes. Hi ha una diferència important. Adúlteres pagat pels marits, perquè és una institució que ha de reeducar a les dones adúlteres. Perquè per a les prostitutes hi havia els instituts intitulats a la Magdalena, a Maria Magdalena, evidentment. Tenim 2 preguntes més, una aquí i una allà, i acabarem. Felicitats a tots, ha estat molt maco, molt agradable, molt simpàtic, i només volia introduir una cosa respecte a les innovacions. Jo vinc més de la gestió hospitalària i em va impressionar molt quan vaig llegir les ordinacions. Les primeres ordinacions de l'hospital, qui mana a l'hospital no és el metge ni és l'administrador, qui mana és l'infermer. L'infermer és el que té a càrrec seu el fer l'ingrés del malalt, és el que decideix quan un malalt ingressa, i és el que decideix quan un malalt se li dona l'alta. I aquests són els 2 punts fonamentals de qui mana a l'hospital. L'infermer és un home i no és religiós. Llavors no hi havia ordres religioses en els hospitals, venen més tard, com ja ho heu dit, i per tant aquest és un personatge civil, és un personatge que cobra, està dintre la nòmina que ens heu mostrat. Evidentment, acabo només.
però el que decidia l'ingrés en el malalt era l'infermer, que era el que tenia criteri clínic. Escolta, han passat molts anys després perquè tornéssim a reconèixer el pes de l'infermeria dintre dels hospitals. Felicitats. Bueno, això, hi ha ordinacions molt clares, que això ho diuen de manera molt clara. És divertit l'escena, perquè arribava el pobre del desgraciat i el primer que feia era mirar si tenia calés. Segon, enterar-se que si no hi havia calés o tenia alguna cosa, el que trobessin anava a parar a l'hospital, les peles, si es moria. I l'altra cosa que mirava és que li agafava la roba perquè li rentessin i l'aparessin. Era el paper aquest. I llavors passava ja a l'infermer. Sortiríem d'aquí amb un llibre complet de coneixements. Anem a l'última pregunta. Moltíssimes gràcies, és excel·lent. He gaudit molt i us segueixo, vull dir, a molts de vosaltres, la tesi teva l'estic llegint i vull dir que és interessantíssim. No, jo sí que vull fer una pregunta, de veritat. El claustre, que no és claustre perquè no està tancat, va estar tancat algun cop? La quarta ala, aquesta és una pregunta. La segona és, aquell balconet que hi ha entrant amb esquerra, que em sembla que ja heu dit ara que no és pas gòtic, hi ha com un balconet entrant des del carrer Hospital amb esquerra, com mig balcó que queda... Sabeu, no? Jo pensava que era la part més antiga, però per el que acabeu de dir no ho és pas. I després, la part de les egipcíaques, que ja s'ha respost. I moltíssimes gràcies. Doncs mira, respondré la primera pregunta i la segona et donaré una primícia. Així de clar. Per tant, perquè tinc molt clar això del balcó. I, a més, serà el primer fort públic on faré públic el que té a veure amb el balcó, que fins ara ho tenia guardat a la butxaca. Pel que fa referència al claustre, el claustre no es va arribar a tancar mai. El claustre viu dues fases de construcció. Si podem posar el PowerPoint un moment, molt ràpidament. Aquí, tal com us he comentat, el que veieu a la planta, la part que està colorejada de color blau, és el primer hospital. És a dir, el primer hospital, el que es funda el 1401 i que entra en funcionament cap al 1417, a la llum de les ordinacions que s'ha comentat, tenia una forma de L, una forma de L invertida, que és la de color blau. I aquest és l'hospital arquitectònicament que viu al llarg de tot el segle XV. A partir de finals del segle XV, per un augment de la demanda, per un increment també del numerari, es pot continuar l'obra i es fa la resta de la L que faltava, que és la que està de color vermell, fins a donar-li una forma en U. Evidentment, en el projecte original de l'hospital, la idea era fer un rectangle completament tancat. De tal manera que el claustre que queda en la part interior, que també fa una U, havia de quedar completament tancat. Què és el que passa? Que si realment ho haguéssim fet, una mica en resposta també a la pregunta que feia el company d'Alfons, desconeixem quin era el parcel·lari. Per haver tancat l'edifici hauria dificultat futures ampliacions, perquè de fet avui dia l'hospital arriba a la part inferior, que és on està el carrer Hospital. Per tant, mai no es va arribar a tancar, però que en el projecte original, perquè té lògica, una vegada un entra, per exemple, dintre de les sales de la Biblioteca de Catalunya, això és una particularitat que només té aquest edifici, és l'únic dels edificis construïts com està construït l'Hospital de la Santa Creu, que és a base d'un arc i un altre arc fins a desenvolupar una sala longitudinal. Això ho hauran vist en molts llocs. Si se'n van a Poblet, si se'n van al Saló del Tinell, si van a les Drassanes, el tipus de construcció és la mateixa, són naus longitudinals. A la Santa Creu no és una nau longitudinal, és una longitudinal que quan arribes al final fas un gir de 90 graus i continues. I quan arribes al final tornes a fer un gir de 90 graus. No hi ha cap altre edifici que permeti fer un recorregut continu, perquè quan s'utilitza aquest sistema constructiu són sempre estructures. Per tant, precisament en la part inferior, justament aquí i aquí, es veu perfectament els arcs que buscaven aquesta continuïtat. Per tant, la idea hi era. Quant al balcó? El balcó del que es parla seria aquest. Aquí hi ha un balconet, quan entrin dintre,
de l'Hospital de la Santa Creu, esperem que amb bones experiències, com comentava fa un moment la Sílvia, o no tan bones, en ocasions, veuran aquí que hi ha un balconet. Quan jo he dit que hi ha una part que és del 18, em referia a això, que és el que corresponia a l'Escola Massana. Però aquí hi havia construccions que són de finals del 16. Aquest balcó a mi em portava encuriosint 25 anys. Què pinta aquell balcó? Perquè és un balcó de mitjan del segle XVI, per cronologia. Doncs ara ja sé el que és aquell balcó. I ho explicaré molt breument. Hem de tenir en compte, si veuen aquí, això és el carrer Hospital, aquesta part que està aquí colorejada de color vermell, aquesta és del segle XVI. I fins al 1804, any al qual correspon la planta més antiga que s'ha conservat de l'hospital, que es conserva aquí en l'arxiu, veiem perfectament tot aquest bloc. Però aquest de color lila no hi era. No hi era. En la segona planta que conservem de l'hospital, que és del 1858 corresponent als quarterons de Miquel Garriga i Roca, aquest bloc ja hi és. Per tant, sabem del cert que això es va fer entre 1804 i 1858. Tornem a la primera planta, la de 1804. Resulta que aquest balcó continuava per aquí, anava per aquí i continuava per aquí. Era una U, era una tribuna. I a més, en aquesta planta del 1804, aquí es veu l'escala que permetia pujar al balconet. Per a què servia aquest balcó? Doncs pel que hem dit reiteradament en aquesta taula. L'hospital és un espai simbòlic, és un espai, un edifici que transforma el paisatge, és un edifici que participa de manera activa en les grans celebracions públiques. Per exemple, quan els reis feien entrades triomfals a Barcelona, ens podem imaginar la gent aplaudint i mirant-los i anar veient tot l'espectacle de la comitiva, passava pel carrer Hospital i paraven al carrer Hospital. Què millor que una tribuna elevada des de la qual, dintre del pati, poder assistir a aquella cerimònia. I no més, ara poden anar al teatre, no?, allà. Des del 1587, Felip II estableix un monopoli en el que totes les obres teatrals de la ciutat només es podien fer a l'hospital. Una tribuna des de la qual poder assistir per part de les autoritats, aquesta era la funció que tenia. Per tant, avui dia veiem un balconet, però en realitat és només una brostada del que era una tribuna alta que permetia tenir una panoràmica esplèndida, simbòlica de tot el pati de l'hospital. Primícia que per primera vegada faig pública, està guardat allà en una cosa que estic escrivint, però ara ja la tenen. Perdona, una cosa, Jimena, perquè és que la tenim segrestada allà. Acabem. Sí, i volia... Acabem de la millor manera possible, que és amb una primícia, que jo m'apunto com a periodista. Moltes gràcies als quatre, per mi ha estat molt interessant, molt dinàmic, jo també he après moltes coses, moltes idees també per fer reportatges. Moltes gràcies al públic també per les vostres aportacions, que han estat molt interessants, i finalitzem aquí la taula rodona. Gràcies.